Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Una revista feta des de Tortosa i no només per a Tortosa. Amb aquesta filosofia s'ha estrenat Solstici, una nova publicació de lletres i arts nascuda a les Terres de l'Ebre i que persegueix l'objectiu de ser llegida arreu de Catalunya. El seu editor, Quim Melchor, explica que així neix una plataforma per a la divulgació dels interessos culturals del jovent. Solstici naix d'alguna manera per a oferir un espai al jovent de l'àmbit cultural de per aquí, sigui independentment de l'àmbit específic de la cultura d'on surten, perquè puguen, una, compartir el coneixement que tenen, perquè tot i ser joves crec que ja hi ha suficient base com per a poder ser compartida, divulgar-la, perquè crec que és una revista de divulgació cultural. És una qüestió molt romàntica, però també m'agrada pensar que d'esta gent que ara està començant a produir a Solstici, d'aquí un temps, ja veurem quan, podrem tornar i podrem revisar els primers volums i veure, mira, pues, dels primers textos que van fer ara aquests autors, aquestes autores que ara estem llegint, més de manera general, aquí van començar. Els seus redactors reivindiquen Solstici com una oportunitat per recuperar la tradició de revistes literàries a Tortosa i retenir els joves talents de les Terres de l'Ebre. Hi ha una gran història de revistes literàries a la ciutat, tenim Gèminis, tenim La Zuda, no? Se recupera una mica aquesta tradició i alhora també ho fan joves, que crec que és molt simptomàtic perquè és un moment en què ha hagut un èxode molt gran de gent que ha marxat fora del territori, hi ha hagut una fuga de talents i que és molt important que surtin iniciatives així des del territori perquè permet retindre i alhora posar en valor que no són menys per ser d'un territori rural i que no són menys per escriure des de la perifèria. Jo crec que això és molt important quan parlem de descentralitzar la cultura. La nova publicació semestral que surt pel Solstici d'hivern i pel Solstici d'estiu serveix per aproximar-se a la història, la seva literatura i els seus personatges, des del rector de Vallfogona a Gerard Vergés. També coneixen noves arts i talents del territori.